lloc. El lloc. Home, extraordinari. Extraordinari, i ara amb silenci o més calmadet, millor. Quan les màquines s'aturen, millor. Molt bé. Vale. Què em dius? Com t'imagines que serà una mica? O com Com t'agradaria que m'imagino? fos? Com fos, a veure, gran, que tingués espai, que estigués bé per nosaltres, perquè bueno, necessitem un canvi ja, és molt important. Penso que el TEF ha estat en continu creixement aquests anys i que l'edifici que tenim fins ara es queda petit per tots els projectes que tenim. Per tant, aquest nou edifici, aquests nous metres quadrats que aportem al que teníem fins ara, millorará molt la vida de todos los trabajadores. En estos últimos años hemos crecido mucho por la demanda de productos nuevos y tenemos que recurrir normalmente a algún colaborador que tenemos que nos cede sus espacios para hacer esta faena. Entonces ahora con esta nueva ampliación se tiene en cuenta la construcción de un laboratorio para alimentación y un laboratorio para pinturas. També ens imaginem un centre convencional molt més integrat dins del barri, no? Estem envoltats d'altres serveis comunitaris, educatius, de salut, amb els que interaccionem habitualment. Això permetrà que la interacció sigui més constant i que estiguem més a prop. I, a banda, és una molt bona oportunitat que tenim per adequar els espais a l'ús que realment els hi volem donar. Tradicionalment, sempre anava passant una mica al revés, que tu adequaves la teva activitat a l'ús en l'espai que disposaves, i ara disposarem d'uns espais que podem imaginar quin ús els hi volem donar i com els dissenyem. I això és una molt bona oportunitat. Com me l'imagino? Home, sé com és segons els plànols, no? Però en el meu imaginari particular me l'imagino amb un contingut important d'emoció, no? De sentiment, no? I que ens traslladi a futur, que ens traslladi a oportunitat i a una obertura directament connectats amb la comunitat i amb la societat que ens envolta, no? I sobretot oportunitat per les persones a les que realment doncs, estem acompanyant, no? Que és el col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual. Hola, guapa. Què tal? ¿Seus aquí? Que et posis còmode? Me gustaría que hubiese más iluminación, aire acondicionado, unas salas súper grandes, con un gimnasio. Tot canviat. Tot canviat. Sí. I amb mobles nous, no? Sí, nou. Una casa nova. Una tele. Una sala gran. Que vinguin tots a mi comprar la peli. Ai, jo l'imagino com una espera que teníem fa 10 anys i que sempre ens deien que havien de venir, i com una alegria, com una il·lusió, com una trobada entre educadors, i ara quan ens ajuntem jo crec que farem coses molt xules. Bueno, jo crec que a les alçades que estem ja va més enllà del que vulguem imaginar. Jo crec que tots treballem i tenim la certesa de que ha de ser un centre en què hi hagi una millora per l'atenció a les persones, sense dubte i en primera fila. Això es tradueix en què? Home, una millora segurament en espais productius, sense dubte, una millora en formació, hem de tenir espais de formació, nous espais, una millora en... Treballem sempre per producte propi, volem donar-li una alegria al producte propi, doncs tenir un laboratori en condicions per atendre pintures o alimentació, i alhora una millora d'espais importantíssima pel servei ocupacional. Més que la imaginació, jo crec que és un fet, i aquest és el camí. I acció. Què tal? Bueno, ¿Qué? un plató raro, ¿eh? Un plató, mi día a día. Mira, nosotros somos un despacho de arquitectura que llevamos 15 años trabajando en el sector de la arquitectura y el urbanismo, y nos caracterizamos porque hacemos proyectos de arquitectura y urbanismo y los relacionamos con la gestión de la obra. Hacemos como un paquete completo, ¿no? Desde los primeros bocetos de los trabajos hasta el último momento de la gestión de los industriales en todo el proceso constructivo de la obra. Este proyecto en concreto para nosotros representa primero un compromiso bastante feliz, porque nos permite hacer primero un proyecto que nos apasiona, porque es muy bonito, tiene muchísimas vertientes,
y por otro lado nos permite colaborar con la vertiente social que desarrolla TEP, que nos hace especial ilusión. También nos interesa por una serie de parámetros que tiene el propio edificio, ¿no? Es un edificio multiplanta, es un edificio que tiene varios usos dentro del mismo complejo y tiene usos muy diferentes, ¿no? Tiene desde usos industriales a usos administrativos. Y porque al final este edificio además tiene que cumplir con unos criterios medioambientales y de sostenibilidad realmente muy importantes, ¿no? Todo esto supone una serie de desafíos complementarios que hacen extremadamente interesante el proyecto. Tenim un edifici actual que estava dissenyat amb uns conceptes ecològicament sostenibles, però que tenia certes mancances a nivell ecològic, que hem millorat. Acabem d'implantar una coberta vegetal de més de 1.000 metres quadrats, un jardí d'hort i un jardí floral del voltant de 200 metres quadrats a la coberta. ¿Vale? Millorem aïllament acústic i aïllament tèrmic. En l'edifici actual n'hi ha una coberta solar i en l'edifici nou, a més de repetir aquesta acció i de fer totes les cobertes vegetals, el que farem serà un terrat de vent i una recollida d'aigües pluvials amb un dipòsit que estarà al soterrani, que recollirà totes les aigües pluvials per dotar el jardí del sistema de reg. Això ho implantarem amb un sistema de bombeig amb un terrat amb 2 aerogeneradors, que el que faran serà donar energia per bombejar aquesta aigua i pujar-la del soterrani a les cobertes. A partir de la construcció de la coberta verda, un dels projectes que tenim és treballar amb els alumnes d'institut a tot el tema de la sostenibilitat i del projecte medioambiental, i que són els propis usuaris i usuàries del centre ocupacional els que poden explicar a través de la vivència que tindran de tot el tema de la coberta verda, els que poden donar aquest coneixement amb els instituts. El que ens interessa una miqueta és ser nosaltres els que oferim coneixement i els que oferim activitats diverses a la resta de la comunitat. Molt xules i avançant, molt bé. Controlat. 15 dies d'abans anem, no? Sí, això diuen. A veure si acabem també abans. Explicaré una mica la forma de finançar-nos que tenim al TEP, no? Vull dir, el nostre finançament a llarg termini, com cooperativa que som, la part principal, diguem, és l'aportació del capital social que fem tots els socis. Ara, amb aquest projecte de construcció del nou centre Francesc Martínez de Foix, sumem a més, no? Continuem sumant valors cooperatius amb el finançament, que es farà íntegrament per la totalitat en un préstec en 2 entitats de caire cooperatiu i de finança ètica, que són Cajamar i Fiare. El fer aquest edifici permetrà, diguem, d'alguna manera derivar usos que ara mateix es fan en aquell centre cap aquí i alliberar aquell espai per poder fer en el futur allà un servei de tipus residencial, per exemple. Per nosaltres aquesta operació ha sigut molt important. De fet, Fiare Banca Ètica va néixer per fer aquest tipus d'operacions, aquest tipus de finançaments. En primer lloc, jo diria que l'àmbit d'integració social o l'àmbit social en general és un dels nostres àmbits prioritaris d'intervenció i per tant ens encaixa molt fer aquest finançament. I d'altra banda, específicament, estem contents perquè finançar una entitat tan important com el TEP, que és una entitat, diguem-ne, molt coneguda, emblemàtica en el món del treball, amb persones amb capacitats diverses. El TEP, a més, és una entitat referent en el món cooperatiu, que és un grup cooperatiu, per tots aquests motius, perquè és una cooperativa, per l'àmbit en el qual treballa, Fiare estem molt contents d'haver fet aquest finançament. El volum total de l'operació han estat 3 milions d'euros, és un finançament de 3 milions d'euros en el qual Fiare ha participat finançant la meitat, 1,5 milions d'euros, amb la col·laboració amb una altra entitat financera cooperativa, Cajamar, que ha participat conjuntament amb Fiare en aquesta operació. No és ni tan sols un dubte, és un deure i una obligació
donar com a termini la trajectòria d'en Francesc i que aquest centre sigui el Centre Francesc Martínez de Foix. I en aquí s'agolpi tot allò per lo que ell va treballar i dedicar segurament la seva vida. Innovació, inclusió, formació per a les persones amb discapacitat. Jo crec que no té cap mena de dubte que ha de portar aquest nom en tots els cognoms que considerem, però el Centre Francesc Martínez de Foix ha de ser aquest i no en pot ser un altre.